Obrim nova temporada a quatre quarts. A quatre quarts som societat. A quatre quarts som innovació. A quatre quarts som tradicions. A quatre quarts som cultura. A quatre quarts som mediterranis. Els esperem així, a quatre quarts, el magazín de TV4. Què tal? Benvingudes, benvinguts una vegada més a Quatre Quarts. I nosaltres reprenem sessió i ho fem precisament eh, donant-li la benvinguda al regidor Álvaro Escorihuela, que el tenim a ser amb nosaltres. Álvaro, què tal? Com estem? Benvingut i bon any, eh? que encara Igualment. no, encara bon no ens havíem saludat el bon any. No, encara no ens no havíem vist. Ara podem estar dient bon any fins a juny, no? perquè la gent Això... quan et veu... Esto da i bon any. Depèn de, de qui et eh, sí. trobes, però pues, sí. Clar, encara, que tracteu estem, amb, molta, sí, sí. amb molta gent, està bé. Bueno, recordar-los que és regidor de cooperació i integració i també serveis socials, que les, bueno, és una àrea que és molt, sí. eh, molt gran, podem dir, en, en, en proporció a, a altres àrees. Però de veres, Álvaro, que, que hem començat l'any i l'hem començat pues, amb aquests pressupostos que, que, ja, que ja els tenim, no? ja, ja estan aprovats, i que això vol dir que, que, bueno, que ja entrem amb, amb, el rom ben fixat, no? que ja sabeu els diners que, que hi ha per a invertir, per exemple. Efectivament, després de un any complicat en aquest sentit, sí, sí. Eh, bueno. en el sentit administratiu, sí. donar també pues, per una sèrie de problemàtiques que, que té el municipi, però fa, fa poquet, pràcticament, mm -hmm. en el mes, eh, a finals de juliol entrava en vigor el pressupost del 2018, i ara doncs, estem en el pressupost aprovat, eh, en el període de i en uh -huh. breu, en uns dies, eh, cap... vigor, entrarà no? en que és vigor que i que ja doncs, podrem dur a terme qüestions que algunes d'elles es van incorporar en el pressupost del 2018 però donat... Eh, Pues el poc temps que hem tingut eh, efectiu per, per donar-lo a terme, pues, eh, hi ha coses que eh, es pues, materialitzaran en els pressupostos del 2019 mm. o també altres coses que se van iniciar en un pressupost més reduït perquè es van iniciar a, a finals d'any i que ara, pues, de cara al 2019, ampliar, se, no? estan ampliats a tot l'any. Hi ha qüestions que en este, aquest pressupost... Hi ha d'aquest tipus, com per exemple la posada en marxa d'un programa de de contractació de, de, de personal en l'àrea. Que, Però que això era una cosa que estàveu demanant que ja... Efectivament, eh, vam, que vam iniciar el mes d'octubre amb la incorporació de nou, nous tècnics. Eh, queda encara gent per incorporar. Ara, l'última setmana de desembre, es publicaven ja la, la llista definitiu de la borsa d'auxiliars administratius, mm. dels quals hem d'incorporar, eh, ara també, quan entra en vigor el pressupost, tres Eh, persones al departament. Bueno, que es notarà moltíssim pues, a l'hora d'agilitzar. Efectivament, hem tingut pues, la sort de que en el mes d'octubre vam contratar a nou treballadors socials més, però després mm. això també ha d'anar acompanyat Molt ara a partir del mes de febrer també d'una ampliació del personal administratiu perquè eh, l'administració, la burocràcia, pues, és la que és mm i hi ha moltes qüestions en l'àmbit social, igual que en els altres àmbits, sí. que duen darrere necessàriament una burocràcia, eh, una sèrie de qüestions, la dependència... Bueno, i tant. Eh, la que no tot és en vigor una llei, correcte. sinó que després hi ha que recolzar-la amb totes aquestes després, coses. Després, pues, cada una d'aquestes eh, qüestions duen darrere una montona d'informes mèdics, mm. justificants, I tal, que s'han d'incorporar i que, i que Necessitem personal administratiu perquè pa els tècnics puguen fer, fer la seva feina. Que, que és l'atenció. L'atenció. Que aquesta és l'altra. I que les, els administratius pues, complementin aquesta atenció que tècnica. Moltes vegades hi ha desconexió entre vaig a muntar una llei, que està molt bé, però després a l'hora d'aplicar-la eh, sembla tot com a molt, molt correjós no? És allò de, bueno, anem a veure com va. Per tant, pues, això també ha suposat un increment important en el pressupost, donat que en el pressupost de 2018 hi havien pressupostats quatre mesos d'aquest programa i al posar-lo en marxa en octubre, doncs, evidentment en guany s'han pressupostat els 12, per tant això ja és un, un, és un increment sí. quantitatiu important. Després, una altra qüestió que encara s'arrastra del pressupost del 2018, que és la inversió en el Centre Maria de Luna, que ara o sigui molt proper d'ací, sí, sí. que ara mateix està duent-se a terme, que no, fa, fa uns dies vam visitar el regidor de territori i jo les obres i si tot va bé, a finals de gener, principis de febrer, estarà acabada aquesta xicoteta reforma. Tampoc molt bé. era una gran reforma, simplement era una adequació al als que demana la conselleria perquè després es pugui acreditar el centre com a molt tal. Bé. Un centre d'atenció temprana per a xiquets discapacitats de 0 a 6 anys, eh, molt important. Molt bé. Que això també fa eh, hi ha una altra part, que és la part després del funcionament, que és la que ens porta que aconseguiríem els anys de subvencionat per aquest any en 200.000 euros. Que és una, el de que cost... les, una de les coses era que, que es fes aquesta reforma. Correcte. No? I ara tenim en el pressupost aquests 200.000 euros que es van aprovar en el pressupost de la Generalitat en l'última setmana de desembre i que, en quan entri en vigor el pressupost, que coincidirà aproximadament en el final de les obres podrem treure a licitació el funcionament d'aquest centre Molt bé. i per poder-lo posar en marxa el més pront possible i que donar servei pues, a tots aquests xiquets i xiquetes de Vila Real que, tamira, que ho necessiten. Sí, Era tam... una, una reivindicació sí, i jo no sé dels una inversió que necessària. Mm. Tenim molts xiquets que actualment se tenen que desplaçar a, principalment a Castelló mm. i que amb la posada en marxa d'aquest centre pues, eh, és que ja que tenia en compte que, que hem de que són de 0 a 6, no? Mm. És que la reivindicació venia precisament per això, perquè quan un, un, un xiquet ja és més grandet, ja el pots desplaçar o pot anar en un autobús especialitzat o el que sí. siga, però el facilitar que ho tinguin a prop sí. en aquestes edats... I especialment de 0 estan... a 3 anys, perquè en alguns casos a partir dels 3 ja entren en determinats centres, centres com, la -com o, en o, no? el cas de Vilarreal, en el centre d'educació especial a la Panderola, mm. N'hi ha que va estropar no?, que ja es sí, es a Sí, segons el cas, llocs, però vull dir que ja cas, entren sí. en centres on estan hasta, hasta els 18, hasta els 21 anys a vegades, sí. segons el cas i el centre, uh -huh. però aquesta laguna que hi havia ahir en aquesta franja de 0 a 3 especialment, però ampliable de 3 a 6, doncs feia necessari això i mm. pues, també... A part, a part eh, no per res, perquè si sí, estan rebent aquesta ajuda, estan rebent aquesta atenció, ja l'estimulació ja de, és de més menuts, és a dir, ja no és sols el que saben fer els pares o el que els ensenyen a fer els pares, sinó que ja tenen eh, tractament per una persona realment especialitzada mm. en el I, tema. I, no? i sobretot que en una edat que quan antes se actua més millor i que a vegades sí, algunes no. qüestions mm. són mm, encara que siga parcialment, però són eh, millor, corregibles, millorables, en el sentit que eh, actua, eh, treballant en aquests xiquets des dels 0 anys, des de l'inici, pues, eh, hi ha coses que podran fer que en el, quan siguin més majors, quan creixin, quan siguin adults, pues, puguem aquí. tindre una, una vida pues, un, un poc, mi, poc millor o més eh, normalitzada que el que si no en ells des de que és aquesta mai. aquesta tensió... Eh, no on estava? O sigui, sea, ja s'havien de desplaçar a Castelló, no? Ya no, Fet, hi a, a la paret, no ja no n'hi No, ha cap no centre d'aquestes característiques, mm. per tant, és eh, molt important eh, oh, sí. que se fiqui en marxa. Mm. I pues, una altra cosa un poc també relacionada amb això també és el pressupost eh, dur, per exemple, per allà també una millora en el servei del transport adaptat municipal, sí que eh, una millora que ve eh, reflejant que ja una s'ha incrementat en més del doble els diners de la partida, però també ho tenim ja tenim la part tancada. burocràtica tancada a falta de que estiguen els diners efectivament en vigor per poder treure a licitació el nou contracte, que eh, tu apareix és una sèrie de millores i per mm. lo tant un millor, més i millor servei per a també a aquestos, a aquestes persones, mm. principalment també xiquets, Eh, que han de desplaçar-se diàriament a aquests centre, especialitzat, centres especialitzats i pues, des de l'administració la, de local pues, també eh, volem i, i per això hem incrementat la partida millorar el servei, arribar a més gent, a sí. més xiquets i, i d'una manera eh, millor uh -huh. cada dia. Novetats, comencem l'any amb, amb moltes sí. novetats. Sí, sí, sí. També, pronta, eh, tindrem alguna, una millora en el servei d'atenció a domicili, que és un servei que prestem a gent, sobretot gent gran, però també a vegades a gent, a xiquets que en algun... període que, estan... No, I que, en el, en el quan estan en casa necessiten alguna atenció especial ja fora del període que van a aquests centres especials. I també tindrem, eh, quan entrem en vigor el pressupost, un, traurem a licitació el nou contract també amb un increment d'hores eh, disponibles mensuals. Per tant, doncs, també seguim ja, poquet millorant. a poquet dins dels marxes que tenim, dels mm. problemes, de totes estes... Sí, altres temes que, que, que al final que són tenim, més de papeleo, no? Però... Exacte, però pues, seguim, eh, jo crec que és molt important, seguir eh, any a any, dia a dia, millorant la vida dels que pitjor estan i que sí, més sí. ho necessiten i, mm -hmm. i, fer que, intentar que tot el món pues, tingui una, vi, una vida el més digna possible. Mm. A més a més, bueno, continua eh, el servei d'atenció a famílies també, que vull dir que també és un servei que, que, que es dona a Vila Real. Jo no sé si, si això altres ajuntaments ja ho fan o, o o nosaltres, o, o, o estat fent així a Vila des de tants anys, que ja ni recordem. El, per, se per exemple, al, al Seafi. Sí, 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 per exemple. sí, exemple. El, el Seafi, bueno, que ara, bueno, aquestes coses de... Que, de, de les nomenclatures. De nomenclatures i, sí, sí, la nomenclatura ha, canvia. Ara ha canviat, és... són equips específics d'intervenció en família. I Equips d'intervenció doncs, sí, en família, però, però bueno, al fi. final és que ajuden a les sí. famílies a, a tirar endavant en un moment en el que, en el Correcte, que es troben. No, no? no? És un servei que que el tenen més ajuntaments, també és, estan en la línia nominativa, però sí que és veritat que Vilareal? en Vilareal eh, possiblement és un dels ajuntaments que més pront sí. mm -hmm. el va tindre. També pues, relacionat, perquè a més estan compartint el seu edifici, mm. eh, prontament, d'així un any, prontament compliran nou anys del centre de dia dels Pardenyers, que coincidirà i compartirà sí, sí, sí. l'edifici amb el CEAFI i pues, són recursos que moltes vegades no... Són silenciosos, que digui, No es passa. veuen i que no comporten res econòmic, en el sentit que molta gent només visualitza el que el se veu, els diners, sí, les sí, les inversions... Sí, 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 no és una inversió que és, una, una farola que s'ha posat, una, però sí que és veritat que és una inversió en persones. Mm. Eh, pues, per exemple, en el punt en això que són pioners, però, eh, se pot demostrar. Eh, conselleria, per exemple, ens, ens subvenciona dos i de tindre, seríem obligats a tindre dos treballadors, sinó que tenim tres en plantilla, en el servei. Vull dir, sempre Clar. ha sigut, eh, de fa anys, un, un servei eh, pues, prioritari i, mm -hmm. i fonamental per al departament, perquè al final i al cap pues, se trata ja de... I perquè de... hi ha famílies que tenen problemes en moments puntuals i escolta... I, no I no té per què ser un problema econòmic, pot ser un problema relacional... O que la solució no sigui econòmica sols, és a dir, que un només pugui solucionar-ho si, si pot pagar-ho. Aquestes pues coses són les pues, que... un clar. equip de d'una psicòloga, de dos educadors socials que estan ahí pues, per, a, per a treballar en estos casos Efectivament. A més, ja de que de per si en serveis socials generals ja n'hi ha un equip de família i infància. O sigui sea que Efectivament. este és sí, sí. es l'especialitzat. Ja els pa casos mm. més... Sí, sí. O sigui sea, que se van complicant una miqueta i... Molt bé que necessiten una atenció, atenció més especialitzada i més concreta. Però... Al final és l'atenció, no, son, no són temes que són puntuals. Per exemple, pues, eh, ara recordo aquests dies quan feia fred, no? pues el que es va mobilitzar per part de policia, no? Mm. Que, bueno, perquè no es quede ningú al carrer, per exemple, no? que la baixada de les temperatures no, no faça que ningú pues, passe mal al carrer. No és només una cosa puntual de quan fa fred, sinó és silenciós, el servei social és silenciós i és, és ajuda durant tot l'any. No? Efectivament. Este... Estan ahí de manera permanent. Sí, no, no, i, definitivament. I, doncs, pues, eh, home, oja, ojalá no feren no no falta, falta en el es sentit d'això, però no... Doncs pues, per, per desgràcia o no desgràcia, però per, sí, fan falta grans. i mm -hmm. moltes vegades la gent només visualitza que els serveis socials és allà on vas, on quan no tens cap ingrés, on te donen ajuda i no n'hi ha infinitat d'altres eh, serveis mm -hmm. que es presten, que són necessaris, que estan ahí i que a vegades, com són ja tan naturals, doncs pues no... Ningú se para, si a vegades em parla, per exemple, del tema de la plec. Sí, Ara, sí, sí. Però... Fa poc que hem tancat el, el de Nadal en totes les places I co cobertes. Les I de no res, si estem treballant en, el, en el de Pasqua. I... Pascua, i... I, són coses que a lo millor ningú se planteja, però si de sobte un any no existirà la plec, la gent bueno. començaria a dir, això, <laughs> no, això que sí què vol dir? Això què vol dir? Això què vol dir? Això què vol dir? Això què vol una quantitat de, de serveis de, que ahí estan i que són necessaris i que d'una manera moltes vegades silenciosa, mm, pues, la veritat que no, no sabem. La gent al, al final només se fixa en el tema econòmic moltes vegades, en... Mm és que estic malament i necessito una ajuda econòmica, però n'hi no ha moltes més coses. I tant, que sí que pregunten, que de, de veres que pregunten perquè val la que pena. Quan s'ho està passant i... mal, eh, hi ha mans per ajudar i ja està. I, Això és el que les ciutats han de fer, no? I es tracta de, com en el cas del que parlàvem del tema del CAT, de mm. seguir incorporant eh, serveis a la ciutadania, a les persones, dirigits a les persones, que pues, és el que també moltes vegades diu l'alcalde. Si mm. set anys, quasi ja ha que, que acabaran en, en maig quan acaba la legislatura, pues, possible, possiblement no. No se caracteritzaran per, un, per una gran avalanxa d'inauguracions d'obres. Sí, a vegades de xicotetes obres. Tenim el, parlem del cas del CAT. També sí. està ara mateixa eh, en marxa l'obra de l'estacioneta per albergar un dignament una seu per a la Creu Roja, que ampli bé. més gran, on podran atendre més i millor també tots els programes Perquè que duen. Perquè també és de veres que fan molt pels adolescents, és que a fan terme. per tots a Creu Roja també. I, doncs mm. pues, sí, aquestes xicotetes obres, que tampoc no passaran a la història el tal, però sí, jo, jo entenc que, per exemple, el posar en marxa, invertir en, mm. el, en els professionals sí. que han de durar el dia a dia en marxa al centre d'atenció primerenca per atendre aquests xiquets discapacitats, doncs, mm. pues, per exemple, sí és una gran inversió no faraònica i d'obra d'una gran sí, sí. obra, però sí una inversió en les persones que mm. creiem que és, eh, lo és el més prioritari. És el que anava a dir, no passa la història en els anals, no? però sí que és de veres que en les històries personals, moltes vegades, Álvaro, que és al final el que, en, en el que ho es queda, Sí que és de veres que, que se fa molt i molt bé i, i després aquestes famílies estan agraïdes sempre. Eh? Moltes vegades n'hi ha, ha gent que és, és temporal, eh? en aquell moment els dones el suport i després ja la família ja torna a moure, no? Diguem, a, o torna a incorporar-se al sistema i, i això sí que no serà molt gran, però ell sí que serà gran per a ells. No? Això està molt bé. Regidor, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, perquè sempre anem ahí en el sí. temps, el quart d'hora se'ns passa volant. Gràcies i fins a la propera, perquè molt jo crec bé. que hem de, hem de xerrar sí. de més coses que bé. tenim aquí al tinte. Gràcies. I a tots vostès no marxen, que continuem amb més protagonistes. Què tal? Mirant què ens sembla. Han vist vostès? Això és de fabricació pròpia, eh? Rosa Sempere, tenim a la dissenyadora, tenim a l'ama de la firma, que ara de seguida ens l'explica. Rosa Sempere, què tal? Buenas, és que quan, sé. quan et dic Rosa Sempere la gent no acaba de veure que és Rosa del Nilo claro sí, que sí. i damunt mira que, m'ha tallat del moño m'ha fet un canvi de look que és la nostra col·laboradora eh? m'ha fet un canvi de look <laughs> i tota la vida ja no la nostra companya, parlàvem abans amb, amb el nostre company Miguel perquè ara entra en un nou programa no? Estàvem coneixent també la seva altra faceta que és l'altre programa que té avançat eh, que no només amb el Madrigol però sí que és de veres que la gent ja està dient bueno, i Rosa del Nilo què? quan torna? Quan torna? Pues mira, és que ja quasi no, ja quasi, és que ha tingut molta ha feina. És es que ve d'Anglaterra, Rosa, es que Rosa del Nilo. És que Rosa del Nilo ha estat fora. Ha estat en Anglaterra. i entonces estava fent coses, estava fent ara aquestes xalles... Ara ho anem a explicar, ara anem a explicar. I anem a explicar-lo i entonces, claro, ha fet un canvi de look. Continué, ja no torna a ficar-me en roig, ja sabeu que fa de temps. L'ha tallat, en Gina, un canvi... Però, bueno, continuo con, con el mismo... Mira, Look, modelito, Ella ja s'aixeca i tot, ja? ella eh? s'aixeca i tot. Modelito, de ella es nota que porta 30 anys en aquesta casa, que és l'ama, eh? Miren vostès, miren vostès. Ama, el, el dia, el dia que la de Miren vostès, no sé si es veu molt, però ara queda així res estar carnes toltes. no sé si es veu moltíssim. Ara ho veuen? Miren, miren ahí. Ara ho veuen? A sota també ho ha fabricat ella, eh? Ja, eh? Sí. Anem a contar una miqueta, anem a posar-los en context. Vale. Miren vostès. Jo antes, sí. tot el món sabeu que jo vaig estar en una temporada vivint en Venècia i feia les marascares pas carnavals de Venècia. Que so Entonces, és preciós, és preciós aquesta. Preciós. Entonces, me d'Inglaterra, que n'hi ha una tendència nova que se diu Steve Punk. Sí, sí, l'Steve Punk. El sí. Steve Punk. El perquè la gent que ho sàpiga, Steve significa eh, vapor. Molt bé. I és una mescla de l'època victoriana en la revolució industrial quan es comencen la fabricació de les màquines. De fet, eh, m'agradaria que posés el nostre company Ferran alguna de les imatges perquè és de veres que hi ha molta... Bueno, això són bolsets... Mira, aquí, aquí, és el vale, que anem a això dir. Això són dos anells. Veuen vostès els són anells? Són dos anells que són màquines, són Veu... peces, com els que puc jo portar en les meues mans, veus? Clar que sí. Heu dit perquè el que veuen, el que ha contat, el que ens està comentant Rosa de la revolució no? industrial, industrial, és un poc... Ens venen allò, posa pues, aquí Stuart, que és com si fos... Veus que són relonxes... Són... Però jo sempre fiques i te dones... Mira, això és un... Para la, sí, sí, la carcasa de un móvil. La carcasa de un móvil. Muy bien. Que ni a muebles, cases. Eso sí, sí. es la fila en la cual me convidaron, que tienen que donarles gracias a Inglaterra, que me convidaren 10 deudíes a gastos pagados. Cara. Y que los señores ingleses hechos bueno. es el logo del, meu, sí, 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 del sí. MEU. De la meua empresa. Sí, en sí. el cual me conviden para estar allí y poder participar y estar deudíes, que me cuidaren. per pa no parlar ni papa l'inglès <laughs> i me cuidaren com una reina, tinc perquè... que dir que me va sentir com la reina d'Inglaterra. Clar que sí, perquè vaig a dir una cosa, l'estic Mira, una cosa, que... te vaig a comentar. Sí, sí. Ara aquí és així la papallona. La papallona, les libèl·lules, eh, per als inglesos, significa, per l'època de les bodes, nosaltres se si fiquem una liga eh, blau. Per als inglesos, la papallona és el que dona sort. Molt bé, molt Entonces, bé. si te dones compte, una, és que mesclem dorat en plata, que normalment no fiques una cosa i una sí, altra. Sí, és de veres. Així vos... està mesclat. I una cosa que en la foto anterior que ficat, jo sempre... Anirem veient-les, anirem veient-les. Eh, fiquem un sello que jo, va demostrar, valenciania, demostrar valenciania <laughs> plante la peineta. Això és coral. Molt bé. Sí, sí, eh, això és el muló, que est... Veus que això sí, és sí. oh, la fira en la qual vas participar i la gent se vestís. Una cosa, podries, per favor, Ferran, posar-me la foto anterior un moment? Bueno, això, si te fira. dones compte, és... Es... Eixa, per favor. Si us doneu compte, la dona que va vestir de roig porta ahí una cosa, que és una cosa blanca, sí, tenen sí. la costum de portar un plat i la tassa, el té, per a, bueno, te, per a veure el no te. vol dir que és el té de les quatre, que van tot el dia en el té. Bueno, vol dir que, que porten unes fundes ja preparades en el rotllo del té. De jo les vas les plantar, això és ¿Vale? es una de les pulseres en les quals jo he fet, està feta, feta en bolillos... Caram. T'ha fet amb bolillos, perquè veig que sí, sí, el treball que porta... Bueno, és un treball molt creatiu i, a part, és un treball Eso molt... Això és bonic. una moto, si te dones compte, porta les ales perquè representa molt... Això està molt ambientat en el tema en el qual eh, Julio Verne... Sí, per exemple. I eh, la màquina del temps, del temps i tot això. I, I també entraria el xoc del que cuenta los cuentos de Alicia. Vull dir, entrarien molt d'aixòs temes. Entonces, en tota Europa i en Amèrica, ten molt... Igual que molt sí, podem sí, parlar del tema de medieval, pez. Però així no. Això de la papallona, el de darrere és tot porcelana. Molt bé, molt bé. Vull dir-te que són cales, és eh, una mescla. Clar, no, per exemple, és de veres que bueno, eh, Rosa és l'única que, que fa això. Això és es una entrevista en que em va fer una revista espanyola en Inglaterra. Molt, Mira, és a tu... a dir, se n'han d'anar a Inglaterra per a trobar no, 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 el rumb, per entrevist. fer una entrevista. Està molt bé. Fashion Export, eh, que és la, la, la revista, la revista en el qual... i a més a més parla d'això, ja, no? de les joies bolso, con alma. No? Sé, és este bolso. Són aquests ves? que tenim, Fem, eh? veuen bolso, eh? Veuen vostès. Molt, que molt bonic, eh? eh? Per que bonic. Eh? I tenim aquest que és més, que és en, en este més moradet. Este va en platejat i se va dorar, tot en pedres. Que bonic. Sí, sí, sí. Damunt, mira, per exemple, així tindríem una peineta, d'acord? ¿vale? Sí, sí. En lloc de vestir-se de, de llabra hora, aquesta peineta porta unes aletes, unes tisores, una pala, i se la podem ficar per a lo que nos doni la gana. Està molt bonic, eh? Porten també per, a, per als cabells, que, eh? Este, per exemple, que veus la, la carcassa del remanche... La carcassa remonte. del mòbil. I veus? jo sí que, sí que m'agradaria dir que, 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 bueno, que Generalitat... Què ha passat en Generalitat, vull dir, ahir? Generalitat ha cridat de rosa, no, també? Xeletà? No, no m'ha cridat. O com ha sigut això? Això ha sigut directament des d'Inglaterra, sí. que m'han cridat. Ara se suposa que a febrer tinc que tornar, però quan tenim un problema ahir en el tema del Brexit... No sabem si tornaré o no. Sí que tinc confirmat el mes de juny. Molt bé. Me vaig amb nostres pagats, que vol dir que això... Sí, sí, sí. Per als inglesos. I tant que sí. I, bueno, pues ahí te demostre que és una nova tendència el dibuix que tenim. Pales, estatuatges nous que se tornen a fer i és una mescla, diríem, reciclar coses. Sí, per favor. Tenim relonxes del vuelo. Que no aprofiten per res, que estan trincats. Ara que l'amo de TV4 no nos sent, i tant que no nos sent, me'ls porteu així, me'ls que guardeu en una caixeta, ho heu de fer mantes, quantes cuernos desbaus, que Rosa portàvem, ja s'apanya. Més guardeu i jo puc reciclar però jo això i fer xolles. Jo crec que la gent estarà dient, bueno, però això, o, o és la pregunta que jo m'estic fent, tot això com ho fas? Rosa, això com es solda? Manual. Com... Tinc tot... una cosa que es diu soldador. Un soldador, tal qual. La es màscara, està... si la xires, com... una... no, sí, no li di sí. la volta a la màscara. És com una filigrana, eh? És una eh? màscara de les que jo feia. És un artista. Veu és una màscara final... de les que jo feia per a Venècia. Ara mirem vostès. Pa... És, que una és, és com que jo una, una filigrana, vaig estar o sigui, els anells que porta, eh? Veuen vostès. Però, I, bueno, és tot una filigrana. I ahí aprofite un munt de coses que potser són peces trencades o no trencades i tenen, però si te dones compte, perquè no tenen fotos. -hmm. però ni en mobles, sí, ni en sí, en cotxes, sí. Absolutament ni en, tot, no? com has vist la moto, n'hi -hmm. ni en, eh, mobles de, de, de casa normals. Sí, Aquestes sí, sí, senyores, des sí. deu dies, cada dia venien en un tratge. <laughs> sí, I n'hi ha sí. gent sí. qual està jubilat i se recorris tota tot Europa, tota es Amèrica. És gent gran, és gent gran molt activa, Rosa. Sí, vull dir-te que, que sí, va un sí, munt sí. de coses en el qual és una nova tendència que si en Espanya encara és nou, Clar perquè que sí. no se sé coneix, uh -huh. si te dones compte, per exemple, en la, poça, en la peça que jo porto, eh, m'arrimo un poquet a càmera, sí, sí. si te dones compte, va combinar tant en plata com en dorats. Sí, sí, Vull dir és preciós. Que no té res que vore com antes que o era plata o era dorat. No, no, ara val. I a més a més és el que diem. Està eh? mesclat, d'acord? ¿vale? Sí, sí, està preciós. Vull dir que... Ara? ara, que ve carnaval, e si algú vol... Efectivament, ja, ja anava a dir jo, Rosa. I jo li faig la peça de lo que vulga i si té la peça de la iaia que està trencada. Efectivament. Sí podem fer una altra peça. I si volen comprar-les, per exemple, perquè jo sé que ara, per exemple, eh, no sé si ara m'havies dit a la Fira Medieval, per a exemple... A la Fira Medieval jo estaré així. A la Fira Medieval Fa de Vila Real. Fa que no, no venia des de que el meu Pasqual se'n va anar, que Déu el tinga, em toque que jo el vull molt i a la seua família. Jo fa molts anys que no ha vingut a la fira, perquè jo a sa maleta i tot sí, sí, això, sí. i entonces no ha vingut. Però este any torne a la fira medieval Clar que sí. i estaré. Qui vulgui vindre a la fira, allí alguna de les peces les trobarà. Si no, té dues opcions. O se fa nova. No, jo faré algunes peces, eh, de les que portaré o no, jo donaré tarxetes, però bé. ja sabeu, aquesta és es la meua casa, porte 30 anys claro que sí, en TV4. Ten... Sí, sí. Comuniqueu en TV4 i se fiquen en contacte amb mi, ens donen el meu telèfon i automàticament jo te faig la pesa, contribuïdes, l'arregle i les fem personalitzades. És de veres. A més a més, també, eh, bueno, és de veres que, que així... Fem hasta de... si te dones contes sí, sí. que ens ha passat de moda. Són els passaos de moño. Mira, el jo pasador, ara porto el moño sí, sí, curt. Sí, sí. Jo agarro el passador de monyo, l'obri, el lo plante. I més ara, amb el tema dels broches i tot, que es torna... Vale, Me'l me fico així, I les pintes, no? I porta un passador de moño. Les pintetes que, que bueno... dir-te, que, que... Díste, que eh, com aquell... N'hi ha Está un preciós. dit que diuen, en Sevilla, diuen que no, i se n'hi ha tirat el fem, sino van si a no regalar, van arreglar... ben acicalades, no? és de veres. Així, batim. És de veres, Rosa, que així en Espanya ens arriba la cosa sempre una miqueta més tard, perquè això... Eh... Porta dos anys de retras. Efectivament, porta... Però un... així està Rosa, que és es que la innovadora... Però no passa res, clar que si sí, ella ja ens porta la revolució a casa i es porta una miqueta... Però perquè... si aquest... dones compte, te, igual te portava una fulla, com este te porta un tren, la pinta, sí, sí. que és lo que t'ha dit jo, que marca... És preciós. Les claus, en, no Ferran, de quan si jo tinc un... Jo a veure, Ferran, si podem passar... Si podem tornar claus, a passar les fotos, molt bé, tenim les imatges. Les imatges és, es vestixen, veus, això és coral, molt combinat amb porcelana, es és una combinació preciós. de coses... Conté, és una època victoriana. El seu logotip, eh? que diu joies con alma. Con joies con alma i el nom de l'estipanc. Molt que m'estic plantejant fer-me el tatuatge, a veure si algú s'anima ah. i me'l fa. I veus, ni ha en dragons, i molt veus bé. que no són dones, que són dones majors, no que són dones no són grans, xiquets. Efectivament. Vull dir-te que és una tendència I que, que participa a tot. Que són molt se, creatives, se també. Se muntava 8 del matí, en un puesto allí, a, a, a les afores, dius, així ploguent, qui va vindre? En quin poble era, Rosa? Ah, era eh, eh, un poble de York. De York, molt que, bé. Que el nom, dir-lo, me costa molt. No passa ahí res. Dís, un poble de York i ja està. De York, quan deies que el nom... No això, problema. el, el cavaller que hi sí, és, ahí sí, és de la sí. Guàrdia Negra. Molt bé. Que eh, la Guàrdia Negra era la guàrdia que tenia la reina sí, sí. Victoria. Victòria. A més, en la revista, no sé si ho han llegit, no sé si ho han pogut llegir, però ho diu, eh? Nuestra amiga y diseñadora de rosa, de joyas, rosa sempere, joyas con alma, ha triunfado en la Feria Internacional de York, Inglaterra, con su nueva colección. És a dir, els vas encantar, vas anar allà, tots I, i, els anglèsos... I ja gastos pagats i, i porten molt les aullons. Ah, les agulles, les agullons, efectivament. Les agulles sí, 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 que portaven sí, sí. les hueles antes sí, sí, en sí, sí. els missals. El bro els, els broches, que deia, mira, per, per exemple, llavors vostès si ho veuen. És un broche, i no. això. Lo del, si te dones eh? Es compte, este eh? Este lo dels pulpos, este este pop, sí. lo del pulpos, s'ha sigut vostès, que vore, en lo 20.000 eh? Amb de viaje, i tot, eh? en 20.000 leues de viaje submarino. Pe, ah, clar, i tant, i tant, és el, aquest tema de l'exploració. El Julio Verde. Sí, sí, sí. Este es veus, mira, ahí porta un relonche, lo que te diria jo sí, de sí, les sí, peñetes es pa marcar valenciania, está fer, valenciania, I, I bueno, veus, porten perles... I tant, és porten... molt rebonic, i bueno, tenim un artista a casa, eh? Vostès no només sabeu una faceta, ara en sabeu O esta, més. per exemple, ara hem estat pendient que, sí. que porta, veus, una... Sí, ens una... quedem, mira, com a que... ens queda un segonet, perquè les entrevistes així són molt curtes, ja no és sabem, com el teu programa, que és molt llarg. El programa dura una hora. Clar, ja és que el seu programa dura una hora, així dura una hora, però va passant la gent. No, no, va no, no, passant no la ser. gent. Però bueno, ens quedem amb, amb la imatge de... d'escoltar. Oh, Mirem mostra... vostès, eh? Eh? No que si, no sé si volen una màscara ara per a Camis. Posa-te-la, Rosa. Posa una per Que les, que les ulleres avui. I no... Una màscara per a Camis. A si la podem totes. enfocar. Miren vostès, eh? per a Carnes Toltes. Una màscara per a Carnes Toltes. és pues preciosa. Jo te la faig. Crec que no li en fa un justícia a la càmera avui. No li fa justícia. en un moment la teniu, ja sabeu, que jo torne sempre a la meva sí. casa. I tant que sí. I jo me sent que sí, ja sap que la família Canales és part de la meva família. Torna a, Torna a casa. Rosa vuelve a casa, eh? Torna no pronte. por Navidad, però sí després de Navidad. De després de Navidad. Jo m'ha agarrat unes xicotetes vacacions perquè necessitava per tema de salut. Ben Però torne, no preocupeu, que quan menys se dona ah. compte estic aquí, marejant com sempre. Ja està. Moltíssimes gràcies, Rosa. Un besito Un plaer. als meus... Un plaer. A tots vostès recordar-los que mentre nosaltres recollim, eh, que veu el següent protagonista, que no marxen, eh? que recollim i venim. No sé si... Bueno, mirarem a veure, però segur que no ens porta tantes coses tan boniques, però bueno, anem a veure qui serà. Anem a veure qui serà. Una pausa i venim de seguideta, Rosa. Que bonics, eh? Els anells i tot. Has vist? Amb el pop, molt bonic. Mm. I nosaltres continuem i tenim el plaer avui de tindre Fermín Font, que ja feia temps que no, que no el teníem així, ni tan sols li havia desitjat bon any. Fermín, què tal, com estem? Molt bé. Bon bé, any, gràcies. ara sí. Igualment. Sí, bon. encara no, no havíem entrat en matèria, sí, a principi d'any. És de veres que, bueno, com saben, ell és el president de l'Associació Cultural Socarraig i que, bueno, que cada any aquestes dates sempre venen a contar-nos un poc com anar l'experiència de la marxa cívica. Que, quants anys fa que s'organitza la marxa? Pues aquest any ha fet 26. 26 anys. 26 anys Carai. que estem ahir, any, any rere molt ràpid, any, eh? commemorant aquell fet de, de 1706, eh? Uh -huh. i des dels últims anys tenim el suport també de l'Ajuntament, uh -huh. eh? però bueno, ahir sóc a Raig estem, juntament en Acció Cultural, uh -huh. eh, commemorant ixe fet, perquè no podem fer altra cosa, evidentment, Clar que, que sí. commemorar, recordar aquell fet en què 250 vilarrelencs van morir Eh, per defensar les seues... Mm. Eh, les... Jo recordo que, que moltes vegades quan hem parlat d'aquest tema eh, per les 250, que clar, va morir molta gent, però sobretot també en la proporció de, de, del poble, de la població que n'hi havia allà eh, actual. Vull dir, de, de moment es, es va quedar reduïda la, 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 la localitat, vamos, però en Astisora, no? Sí, doncs pues seria un 10%, si comptarem ara el 10%, en, en, pues serien 5.000 persones és una barbaritat. Bueno, una marxa cívica que, de fet, tots els anys eh, comença amb una intenció mm. i jo no sé com, que, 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 que acaba desfilant-se i, i els titulars van per un altre costat. Anem, anem a parlar una miqueta, si vols, d'això, no? d'aquesta intenció i de tota la feina que es fa per a que, que pugueu juntar-vos tanta gent, no? Sí, sí, és un acte que, bueno, és un acte que porta el seu a... mm. feina organitzativa, al que li posem doncs, molta il·lusió, hem de dir que l'Associació Cultural Socarraig s'anomena, efectivament, d'aquesta manera, eh, en commemoració d'aquell fet que va ocurrir un 12 de, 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 de Giner, de 1706, en el qual, en el marc de la Guerra de les tropes borbòniques van assaltar la ciutat, perquè Vilareal en aquell moment era més partidària dels austracistes, del, de Carles III, que no de Felip V, el borbó francès, mm. i això va costar pues, que assaltaren Vila Real, la cremaren i moriren 250 persones, cremaren tots els arxius mm. que, que n'hi havia, se va salvar molt poquet, bueno, va ser De fet, allò... quan hi havia gent que, que fins i tot, eh, n'hi havia gent que, que igual políticament s'estava enterant del que estava passant, però moltíssim, molta d'altra no, vull dir, molt molta d'altra doncs, pues, era gent que vivia pacíficament i que de moment es va trobar allò. Sí, no? sí. I Real sembla que era una ciutat molt proclive a, a Carles III d'Àustria, mm -hmm. però eh, bueno, pues, les troves borboniques, segons els historiadors, eh, valen, valen voler escarmentar eh, a, a totes aquelles ciutats i pobles que estaven a favor dels de Àustries i van entrar a sang i foc i, mm. i van en, nosaltres comemorem, comemorem això mm. perquè no pot ser d'altra manera. En una ciutat, eh, el, el que fa ja 300 anys eh, moreren tota aquesta quantitat de gent i, a més, les repercussions que va tindre per als valencians oh, aquella guerra, hem eh, recordar que va començar el decret de nova planta, eh, abans d'aquella guerra eh, estava el regne de, de València, estava a Aragó, estava el Principat, i teníem sí, sí. Pues, les nostres furs, les nostres lleis, eh? formem part de, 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 de l'Espanya, dels uh -huh. de, de, de regnes d'Espanya, però teníem el nostre Parlament, eh? pues, més o menys com el tenim ara. En aquell moment, Felip V va centralitzar Espanya i van perdre tots els furs, se va prohibir parlar valencià, bueno, va ser una desfeta, una que desfeta bàrbara, bàrbara. Però el fet així és que van a morir també, eh? a més, Eh, eh, 253 persones. Nosaltres comemorem aquest fet, eh, ho fem amb molta il·lusió i és una cosa que, que s'hauria de sumar pues, tota la ciutat eh, perquè eh, no anem a preguntar a aquells que van morir a Vilarrealenc si pensem d'una manera o d'una altra. Era claro. gent de Vilarreal i n'hi ha mm. que homenatjar-los. Mm. Quanta gent us vau congregar? Quanta gent eh, us vau reunir allà? Eh, eh, és una activitat en la qual, com anem per, per les carrers, n hi ha gent que, que està un temps allà on està el Casino Carlí, mm -hmm. eh, altres que estan a, a la plaça Major, s'ha reunit mm -hmm. molta gent, i després eh, allà a la Torre Motxa, eh, Seria difícil de precisar, però fàcilment són unes 400 persones les que mm -hmm. poden estar en diversos moments en, mm -hmm. en seguint tot l'acte bueno, perfectament. Pues hem vist de, de titulars que, que anaven allà com si vosaltres volguéreu ja trencar tot, no sé, han, han sigut titulars un poc amb què semblava que hi havia molt... Jo no sé quantes estelades hi havia, però de fet que, que el, el tema va quedar reduïda a un titular de... que semblava que es volia guerra allà, no? Sí, no diria així. Si... És una llàstima perquè hi ha molta gent darrere que, que aneu a disfrutar d'una estona i... Sí, hi ve molta gent perquè és un acte, a més a més, molt vistós. Eh, van vindre els Miquelets del Regne de València i, i venen els seus fusells, pues, van vestits d'època... Uh -huh. Però eh, hem, hem de lamentar l'ús que se fa d'aquesta activitat d'alguns partits en els quals es diu que és un acte independentista. Això no és que no sigui veritat, això és que és mentira. És mentira perquè és un acte que es fa en commemoració d'aixòs de, de fets. El fet que vinguin alguns joves en, en unes banderes estelades, que no sé si n'eren tres o quatre, eh? però els altres, la resta, els altres 400 no portaven d'aixes banderes. Els altres 400 anaven a veure l'acte, a commemorar d'aquell fet. Per tant, no se pot dir que és un acte independentista. Dir I posa, això... posarà tota la gent en el mateix pot, tampoc? És a dir, és que... En fi. Efectivament, efectivament. Entonces, això el eh, que crea, per una banda, eh, és pues, no respetar, per una banda, la llibertat d'expressió, eh, perquè ho pot eh, ser independentista, manifestar-se espanyolista o el que siga, mm. i, i és, diguem, un dels pilars de la democràcia. És una marxa cívica, ho diu en gran. Eh? Vull dir que eh, vosaltres ja estàveu dient a tot el món que anarem allà cívicament, no? Efectivament. Aleshores, és una activitat pues, molt pacífica, en la qual venen xiquets, ve gent, gent major, i fer aquestes declaracions només fa que fomentar pues, la discòrdia i, i en fi, ho considerem molt injust i el que hauria de fer la gent és sumar-se. Si al costat ho té una bandera i al costat n'hi ha una altra, no passa res, cadascú va a, a rememorar aquell fet i a rindre la memòria d'ell d'aquella gent de Vilareal. Bueno, al voltant d'aquestos dies eh, teniu també més activitats, no? perquè vosaltres, eh, sabem vostès que l'Associació Cultural Socarrats eh, pues, organitza moltíssimes activitats, conferències, exposicions durant l'any, i una d'aquestes eh, precisament és la que tenim ja d'allà, no? perquè és, és, eh, tenim el dia 25, tenim el dia ja 25. el... La, la primera, no? És una taula rodona. Conta'ns una miqueta que, quin és bé. el tema que heu escollit sí, aquesta vegada. Sí, nosaltres, pues, pues, com fa també 26 anys, este farà, la, serà sí. la 26 edició, lliurem un, un premi que anomenem el Socarrat Major sí. a alguna persona, a alguna entitat, entitat que se destaque per la seva defensa de la llengua, la seva tasca, per la cultura en valencià. Bueno, record I... Pilarín, l'any passat no? vam tindre Pilarín Vallès. Molt bé. Mm. Molt bé, Aleshores, continuem mantenint l'alt eh, nivell de, de, d'esguardonats, eh? perquè aquest any anem a fer socarrat major a una associació, un grup de, de, de gent eh, que és, són de les comarques del sud, d'Alacant, de, eh, d'una associació que s'anomena Associació Cívica per la Llengua, el Tempir. Uh -huh. És una associació que treballa els Eh, allà en una zona on és més complicat treballar per la defensa i per la promoció del valencià, perquè sabem que n'hi ha pues, més, més dificultats per a entendre el fet de el fet valencià. Sí. I aquesta associació, com nosaltres, pues, bueno, ara està fent 25 anys, per tant, tenim moltes coses en comú amb ells i bueno, pues, de bon gust es, es donarem aquest premi que després de 25 anys de treball constant, el mereixen no sense sé si cap dubte. Clar que sí, bueno, a més a més que, que imagini que això, l'associació el que feu és eh, aneu proposant, aneu proposant possibles, no?, i després d'ahir entre tots s'arriba un consens per a per a que sigui un, no?, perquè és el que... Efectivament, perquè, en fi, eh, persones i entitats que mereixedores aquest tindreu premi... Tindreu una llista, tindreu una llista ahí eh, encara, no? N'hi ha, ha, ha molt, però veiem també un poc l'oportunitat, el molt fet bé. que sigui una, una associació de les comarques d'Alacant, és per ells molt important. Molt bé, sí, molt. perquè allà eh, és de veres que hi ha molta gent que que són de Múrcia, no? que, que han passat a viure allà i que moltes vegades ja... Efectivament. O estan donant, igual eh, donen la llengua en el col·le i, i, igual els pares no, no la saben parlar encara, no? Efectivament. Allí la llengua està en una situació molt delicada. Aleshores, eh, nosaltres, com a associació eh, dels comarques de Castelló, lliurem un premi a una associació de les comarques d'Alacant i, en aquest cas, el secretari d'Acció Cultural del País Valencià Toni Gisbert, que és mm -hmm. el, de l'associació de Cent Seu en València, tot el País de València, serà qui farà la presentació del Tempir. Per tant, és una, una, serà un acte amb certa càrrega de, de simbolisme pel fet que s'aglutinen doncs, pràcticament totes les comarques de les tres províncies. Estem col·lícies. veient en pantalla el Premi Socarra Major, veuen el Tempir, és el logotip, imagine, de, sí. de la pròpia associació, Associació Cívica per la Llengua, que és qui s'ha emportat el guardó aquest any, no? I, I, bueno, xerrada del dia 25, que com, com hem dit, també importantíssim que es continuï parlant de l'associacionisme, no? Que és, és el Molt tema bé. que s'ha sí, sí. escollit. Sí, tenim, com sempre fem, eh, que lliurem el, el guardó, sempre fem alguna activitat relacionada doncs, amb l'activitat o amb Molt les característiques de l'associació o de la persona. I en aquest cas hem cregut oportú Eh, fer una taula redona per a parlar de l'associacionisme al País Valencià. Molt bé. Recordem bé. que serà a la BUC, a la Biblioteca Universitària del Coneixement, eh, bueno, eh, a les set i mitja, a la sala de conferències, eh, el divendres 25. Set i mitja, a la sala de conferències de la BUC, a l'Avinguda Pius XII. Eh, moltes vegades diem la BUC i sí. pues, la biblioteca nova, eh? per a que vostès sapien. Biblioteca Universitària del Coneixement, allà tindran. Bueno, i, i tenim Josep Meseguer, com hem dit, de Maestra Viu, Toni Rollo, d'Acció Cultural País València, Cristina García, el Centre Excursionista de, de Vila Real i, i, Joan Monterde, que serà aquí. Qui, qui jo sí, sí, bueno, amb col·laboració de regidories, normalització lingüística, educació, de l'Ajuntament de, de Vilareal, que escolta que està, està molt rebé. Sobretot perquè només passa, diguem que no sé si aquest acte està tancant tot el que feu durant l'any. Jo crec que per a vosaltres comença, comença l'any ara o tanqueu l'any ara, no? perquè totes les activitats sembla que, que tenen el seu colofon ara, no? Sí, bueno, més, bé, més, bé, més bé el comencem. Molt bé. Eh, comencem en la marxa cívica i, i bueno, pues ara tenim... Eh, aquest any passat, ja mos ha quedat darrere, hem fet 25 anys. Molt bé. Eh? I ara comencem ja, eh, pues una... continuem en la tasca habitual, en les activitats habituals que venim fent més o menys pues, tots els anys. I el socarrat major, per suposat, que és una de les principals activitats que, que fem. Sí. Bé, bueno, si un dia traguéreu la llista de, de tots els que han estat socarrats majors, te, te, teniu una, una gran, gran llista, eh? a més de gent sí, importantíssima sí. que ha passat per sí, per sí. via real, no? Per exemple, pues, sí. doncs, ara m'està venint Raimon, per exemple, no? Però sí. bueno, me'n vindrien molts més. Raimon, Isabel, Clara Simó, Francesc Mira, eh, Vicent Usó, mm. el Centre Excursionista de Castelló, Maria del Mar Bonet... Sí, sí. Eh, en fi, moltíssima gent. Ens Pilarín, Pilarín Vallès. Eh, Pilarín Vallès. bueno, l'any passat va estar molt bonic, també. És sí, sí. de veres. Bueno, pues, enhorabona de nou per totes les activitats que, que realitzeu, i sobretot que si la gent vol eh, associar-se què ha de fer, no? Perquè sempre, sempre sembla que ve fermint i fem ràpidament l'entrevista amb el temps que tenim, però sempre hem de recordar que la gent pot fer-se sòcia, podem fer-se socis de l'Associació sí. Cultural Socarrats. On han d'adreçar-se? Sí, nosaltres tenim, per exemple, una pàgina web, que Molt bé. és socarrats.cat eh, on hi ha allí una pestanya que diu Fes-te soci, o també pots optar per Vull rebre informació molt bé. rebre informació, anem a informar lo i després fent-se soci. És molt important que les associacions tinguin una bona base de socis perquè molt eh, és molt important per una democràcia que les associacions siguin fortes, sí. que tinguin capacitat d'opinar, d'intervindre, de participar en, en, en la política des de la part sí. més cívica, eh, perquè no podem deixar únicament que la política estigui en mar de, dels polítics. Hmm. En tenen la política en, en sí, sí. el sentit més ampli de la paragua. Sí, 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 sí. eh? No la política de partit que allò que diu, l'altre ho diu en contra, uh -huh. sinó eh, la societat hem d'intervindre perquè si la democràcia no és participativa, no és democràcia. Al final no és democràcia, és de veres. I a més a més és veritat que, que, bueno, que fa uns anys parlàvem amb més associacions, no? hem parlat amb eh, associacions de, de, de molts tipus, han vingut així, hem tingut la sort que vinguereu a, a, a quatre quarts, però sí que és veritat que molta gent diu es que l'associacionisme costa molt que la gent es comprometa amb una associació, és es que costa molt. Però jo crec que ara estan canviant ja les coses, estan canviant les tornes, la gent està començant a tornar a veure com ens podem agrupar. O no sé si ho veieu vosaltres també en la vostra associació. Sí, sí, és que és necessari, és necessari que la gent participe, perquè és que si no, a vegades és com una partida de ping-pong, veiem uns polítics dient una cosa, els altres dient una altra, i pareix que ja no hi ha més opinions. Això... Eh, eh, no és bo. La gent té capacitat de, de canviar les coses. Nosaltres mateix, eh, per exemple, he posar un exemple, vam proposar que se fera un pla estratègic de la sequia major. Molt bé, si sí, eh? sí, fa anys, això, a més a més. I aleshores, ara ja, ja s'ha aprovat, eh, s'ha presentat al Consell de Participació Ciutadana, i ja està realitzat, i és un document és interessantíssim per a que Marc si de, de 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 ruta de lo que pot ser, eh, la, el desenvolupament de la sèquia major, allò que s'e pot fer, allò que no s'e pot fer, eh, i això és així d'una associació, eh, com nosaltres i com això poden iniciar altres iniciatives i propostes que que els polítics eh pues deuen de rebre això de bon de bon grat, perquè sí. són propostes de la ciutadania. Sobretot que cada cosa que es fa és una cosa que suma. Efectivament. Bé. Està molt bé. Mm. Fermi Font, doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. No. Enhorabona per, de nou per l'organització. Ja tenim socarrat major, ja sabem vostès. I, bueno, si teniu alguna altra activitat, ja us esperem així per molt a la a la gent. Bé. moltíssimes bé, gràcies. gràcies me Gràcies. I a tots vostès recorden que nosaltres cada dimecres i cada divendres estem així, a quatre quarts, per això, per donar-los a conèixer gent tan interessant com la que hem tingut aquí. Obrim nova temporada a quatre quarts. A quatre quarts som societat. A quatre quarts som innovació. A quatre quarts som tradicions. A quatre quarts som cultura. A quatre quarts som mediterranis. Els esperem així, a quatre quarts, el magazín de TV4.